Espanya ha patit la pitjor onada d'incendis de la seva història. En qüestió d'un mes s'han cremat vora 340.000 hectàrees al nord-oest peninsular. Sens dubte, una catàstrofe natural i material. Eran kilómetros y kilómetros de frente de llama que eran inabordables. Esto, en todos los años que llevo en la UME, es la primera vez que estamos en un puto pueblo y se ha quemado entero. Estamos esperando a que vaya bajando para intentar pararlo y que no entre en las casas del pueblo. Tenía que ser inminente desalojar la zona y evacuar. Ellos veían que la vall sería una ratonera. Somos de aquí, entonces yo sé dónde está el fuego. Que no passa nada, que aquí no llega l'incendi, no, tranquil, perquè això pot ser molt ràpid. Era un moment de nerviosisme i va ser com anar-te a la guerra. En un incendi tot té un risc i oblidem-se de seguretats. Perquè ni tan sols els bombers estan segurs. A nit, treballant en el de Lleres, va morir un bomber en volcar l'autobomba que conduïa. Els bombers cobren un sou que es correspon amb la perillositat del seu treball? Es un salario que no contempla cosas tan básicas como la peligrosidad. Molta gent acaba deixant-se la feina d'extinció d'incendis per una qüestió de la precarietat. Seguiremos trabajando en coordinación con ellos porque es muy importante defender sus derechos. Dos de les morts dels incendis del nord-oest han obert una polèmica. A Zamora ha mort un segon voluntari que col·laborava en l'extinció de l'incendi de Molezuelas. És una temeritat que una persona sense formació estigui en un incendi. La falta de regulació normativa explica que sovint les empreses privades puguen fer contratacions sense complir massa requisits. Tronades seques, negligències humanes, piròmans... Per què s'activa un incendi? Les causes d'ignició d'un incendi, la majoria d'elles són provocades per les persones. Entre elles, la negligència. Tots els ulls estaven posats a Guadalajara, on el foc ahir va matar 11 brigadistes forestals. Els turistes boten foc a una barbacoa, una espurna cau al blat i agafa la muntanya. La persona que autoritza que se dispare i se castell de focs artificials amb dos incendis greus al voltant del seu municipi demostra una falta de consciència de situació del risc. Per una altra banda, els piròmans han protagonitzat part del debat polític sobre els incendis. Com actuen? Detingut el piròman del Saler. La Guàrdia Civil arresta com a presumpte autor dels incendis en el pulmó verd de l'Albufera. Un mantra envuelto en babel. Encuentran dentro de su casa hasta 144 mecheros en una olla. Vam sobreviure a l'incendi. Una màxima molt repetida estos dies ha sigut els incendis de l'estiu s'apaguen a l'hivern. Com anem de prevenció d'incendis forestals? Gestionar una hectàrea com esta des del punt de vista preventiu pot costar 1.500-2.000 euros. Apagar un incendi forestal en esta hectàrea costa entre 10.000 i 19.000 euros. Tenim en aquests moments 116 milions d'euros en el pressupost. Les polítiques actuals dels governs actuals sobre medi ambient són ridícules. Ridícules. Els incendis de gran intensitat i perillositat augmenten. Hem arribat a la 6a generació d'incendis, en els quals es prácticamente imposible actuar frente a ells. Se consideren inapagables. Vamos siempre un pasito por detrás de los incendios. Avui fem zoom en el foc extrem. Espanya ha sigut assolada aquest estiu per les flames de nombrosos incendis que fins ara han cremat prop de 340.000 hectàrees. Les estadístiques preocupen.
Entre 2006 i 2024, a Espanya es va cremar una mitjana de 80.000 hectàrees anuals. Només en 2025 ja se n'ha cremat l'equivalent a 5 anys. Dels 50 milions d'hectàrees que té el nostre país. Tenim entre 27 i 28 milions d'hectàrees forestals. D'eixes 28 milions d'hectàrees forestals, en només 18 anys se n'han cremat 1.440.000. A aquest volum de terra cremada s'han de sumar les quasi 340.000 hectàrees dels incendis que aquest estiu han devastat Zamora, Astúries, Càceres, Ourense i Lleó. I on el foc no dona treva és al nord peninsular. Castella i Lleó ha viscut un cap de setmana negre amb més d'11 incendis. El dia 10 d'agost, amb l'incendi declarat a Molezuelas de la Carballeda, a la província de Zamora, es va iniciar la pitjor onada d'incendis a l'estat espanyol des que es guarden registres. Esta és la narració de la catàstrofe. Hi ha 8 focs actius. El més greu està al paratge natural de les Mèdules, al Bierzo. A Galícia i a Navarra també lluiten contra les flames. L'endemà la situació s'anava agreujant més. En estos moments preocupen i molt els focs de Cádiz, Lleó, Zamora, Ourense i al centre de la península a Madrid. I molta atenció a la dada d'hectàrees carbonitzades el dia 12 d'agost. El foc ja ha cremat enguany més bosc que tot el que va cremar l'any 2024, 60.000 hectàrees carbonitzades en menys de 8 mesos que portem d'enguany. Mucha pena. Per què hi ha hagut tants incendis al nord-oest si es tracta d'una zona humida? Eixes pluges frontals han caigut les últimes dècades, ja no són el que eren. Amb el canvi climàtic, els estius són més calorosos. De fet, ells se sorprenen de tindre temperatures per dalt dels 30 graus en aquestes zones. Aquest clima mediterrani més àrid està avançant una mica cap al nord. Els incendis avançaven d'una manera atroç. Tot i l'esforç dels efectius antiincendis, el poble de Palacios de Jamuz va ser devorat pel foc. Esto, en todos los años que llevo en la UME, es la primera vez que estamos en un puto pueblo y se ha quemado entero. Mario Gastón formava part del contingent de bombers valencians que es desplaçaren fins a la zona zero per a col·laborar en l'extinció d'uns incendis que ho anaven arrasant tot. Lo que nos hemos encontrado era bastante diferente a lo que tenemos aquí. En cuanto a accesos para poder llegar a lo que es el frente de llama, era realmente complicado porque eran kilómetros y kilómetros de frente de llama que eran inabordables. El 13 d'agost es va activar l'incendi més devastador de la història de Galícia, el de l'Arouco, a la província d'Ourense. Galícia és altra de les comunitats que més preocupa. Sols a Ourense hi ha encara 7 incendis fora de control que ja han arrasat més de 20.000 hectàrees i algunes vivendes. I també preocupava, i molt, el factor humà. Esta veïna desallotjada al poble Zamora de Villanueva de la Sierra mira amb preocupació com les flames s'acosten al seu poble. Estamos esperando a que vaya bajando para intentar pararlo y que no entre en las casas del pueblo. Perquè amb el perill del foc comença la possibilitat, sempre inquietant, d'una evacuació. Estamos preparados para que nos digan de un momento a otro que salgamos y salimos. A la Comunitat Valenciana coneixem eixa angoixa. L'última vegada que la vam viure va ser en 2022, quan es van declarar els incendis de Begís, a l'Alt Palància, i de la Vall d'Ebo, a la Marina Alta. Angoixats, tristos, desolats, impotència... Ahí, mire, on veu això més oscur, ahí peguen dos flamades ara. Mire, sí. Això no l'havia vist jo encara. Ens hem enterat ara pel WhatsApp de l'Ajuntament i estem avisant els veïns, que també ens han vingut avisant altres. Una tristesa, perquè clar, marxes. I és que
he batut, pobre. Perdó. Raúl Sánchez Serrano és un valencià que ho ha viscut este estiu de primera mà. Allí a Santa Marina de Valdeón, la nit anterior hi havia una tempesta seca i va ser un llamp el que va iniciar el foc. El segon dia o el tercer ja va canviar a nivell 2 o nivell 3, que ja n'hi ha risc extrem per a les poblacions. El quart dia n'hi havia molt de fum, era irrespirable a la vall. La gent ja estava en casa, ja no podia eixir. A la tensió del moment s'unia la desinformació. Ahir no teníem informació de ningú, de ninguna administració. En 3 dies no hi aparegué ningú, fins que hi va arribar la Guàrdia Civil. Quan va arribar la Guàrdia Civil i per l'alarma social que n'hi havia, la gent va tindre realment por. Tenia que ser imminent desallotjar la zona i evacuar. Ells veien que la vall seria una ratonera. Va evacuar els 8 pobles de la vall de Valdeón. Una situació que també va viure el veïnat de Begís fa 3 anys. Los enseres, la ropa y poco más. ¿Nos va a tocar dejar la nevera y volver mañana o si es que no vamos? Porque está toda la comida y todo. Pues déjate la comida, eso es lo de menos. En un incendi tot té un risc i oblidem-se de seguretats. Per això l'important és evacuar, que no passa nada, que aquí no llega l'incendi, no, tranquil, perquè això pot ser molt ràpid. L'evacuació va ser ràpida, medicines i poc més. Era un moment de nerviosisme i va ser com anar-te a la guerra. Nos habla la Guardia Civil. Desalojen el pueblo. Riesgo de incendio. Desalojen el pueblo, por favor. La gent que se n'anava plorant perquè el seu fill se quedava o quan vaig a tornar a veure. Però no tot el veïnat volgué ser evacuat. Ens van demanar que eixiren tota la gent dels 8 pobles, la gent que es va negar i que va ser insumisa van agafar les datos de les persones. Extremadura manté el nivell 2 d'emergència per l'incendi a Jarilla. Així 3 localitats continuen evacuades i la Guàrdia Civil ha començat a multar els que s'han negat a anar-se'n. Estem demanant-los que deixa tot el que tingues i ix. Les persones podem tindre certa resistència perquè estem demanant-los que trenquen ja no en coses materials, sinó en coses emocionals. Somos de aquí, entonces yo sé dónde está el fuego. Com no n'hi havia mitjans, els 8 pobles tenien que protegir-se. Seríem 100 persones o 150, van decidir que eren els únics que podien protegir. La brigada que n'hi havia era de voluntaris, al final, no era gent professional. Un grup de voluntaris que intenta apagar un foc es pot veure immers en un perill molt seriós. Van dir que el foc se podia controlar a l'alt del port i pujaren, i quan arribarem allí va ser això, és impossible aturar-lo. Els dies passaven i el foc del nord-oest no amainava. Un foc que a hores d'ara avança sense control en bona part del país i ha cremat més de 140.000 hectàrees. Y així lluiten des de terra. ¡Ven, por acá! ¡Vete, por acá, venga! Que temos moito frente, moito flanco activo. Entonces non somos capaces de extinguilo, somos capaces de apagar a llama, pero non somos capaces de rematalo. Son incendios de muchísimas hectáreas, con frentes kilométricos. Ver que un día, 2 días, 3 días y no se apaga el fuego. Me acuerdo que subimos a uno de los miradores pues para tener una conciencia situacional de dónde nos encontrábamos y qué es lo que podíamos hacer y dónde podíamos trabajar, y todo lo que encontrábamos en el horizonte eran columnas de humo de incendios, pero por toda la geografía. Esto es una tragedia y un cansancio y un agotamiento emocional y físico que no tiene nombre. A la plaça plorem que t'han vist marxar. Me deprimís molt, la verdad que tinc veure la televisió. Hay que luchar
y no tener miedo, la misma tierra... Poques hores després que es declararen els incendis del nord-oest, un contingent de bombers valencians emprengueren el camí cap a l'àrea afectada. Fa uns minuts que l'ampli dispositiu de bombers de diferents punts de la Comunitat Valenciana eixia des d'Utiel en direcció a Castella y Lleó. Se nos comunicó a las 3 o las 4 de la tarde y el convoy salía a las 8 de la noche. Todos los componentes inmediatamente dijimos que sí. Cuando estas emergencias sobrepasan las capacidades de una comunidad, todos tenemos que echar una mano. Y tiraremos la valla. En situacions en què la catàstrofe supera les expectatives, qualsevol ajuda és ben rebuda. Nos acogieron como una necesidad que tenían en ese momento de cubrir. Además, se organizaron enseguida para suministrarnos pues, bocadillos, comida, lo que hiciera falta, incluso alojamiento. Nos sentimos muy agradecidos, ¿no? Així mateix, també els veïns col·laboraven en les tasques d'extinció com millor sabien. Muchísimos vecinos que no formaban parte del dispositivo, pero que tenían o maquinaria o herramientas y que de alguna manera, siempre bajo el dispositivo de emergencias, estaban allí echando una mano. Quan n'hi havia una brigada professional, es demanaven que nosaltres estiguérem també per ahí, per la zona, per si el foc botava a la zona on estaven ells, tu controlaves una zona i s'apagava i te n'anaves i a les 3 hores tenies 3 focs més al costat perquè havia reviscolat el foc. I fins i tot veïns que no es trobaven en el seu millor moment. Uno de los vecinos donde nos alojamos pues nos estaba sirviendo el desayuno mientras nos decía que su casa se había quemado y todo su pueblo. Entonces, pues bueno, además lo decían con una entereza que bueno, de alguna manera nos recordaba ciertos momentos que habíamos vivido aquí. Una mujer de agua vino a rondar mi hogar. Moments d'integritat i solidaritat que en octubre de 2025 faran un any. Me ha permitido devolver lo que se nos ha dado en la Dana. L'esperit solidari ha mogut ONGs com Valencia es Refugi a enviar suministraments a Castella y Lleó. A la Dana vino mucha gente de León que había estado voluntaria aquí y nos llamaron porque tenían necesidad de material. A la zona 0 feia falta subministraments de tot tipus. Era gente combatiendo el fuego con sus propios recursos. Un bomber de Oviedo va vindre amb 3 batefocs, però en la vall no n'hi havia ni un batefoc. Con palos de escoba le ataban alfombrillas de coche porque es flexible y con eso creamos batefuegos. La solidaritat entre comunitats és molt elogiable, però la falta de recursos que s'hi han trobat en Castella i Lleó, tant els nostres bombers forestals com els veïns que intentaven apagar el foc, resulta molt preocupant. Els primers dies no teníem pràcticament ferramenta per a fer front al foc. Lo que sí que veíamos también era una falta de medios aéreos, principalmente porque eran tantos los frentes que había que cubrir que evidentemente estaban repartidos por todo el territorio y en cada uno de los incendios pues había muy poquitos recursos, ¿no? La gran majoria dels incendis se generen per falta de prevenció, per falta de vigilància, per falta d'instruments d'extinció ràpida, per una gestió forestal deficient. ¿A qué es deu la falta de recursos? En el dispositivo de León, yo creo que por la temporalidad a la que están sometidos, eso hace que haya una constante fuga de profesionales. Molta gent acaba deixant-se la feina d'extinció d'incendis per una qüestió de la precarietat. Al final la gent acaba anant-se'n a altres treballs, quan aquesta persona se'n va a un altre sector i aquesta experiència se perd. La edad media de los bomberos forestales de allí es muy bajita, por lo que yo pude observar entre 20 y 30 años. Habitualment estan en situació precària, no treballen tot l'any i això dificulta que hi haver una prevenció eficaç. Es algo que nosotros hemos conseguido erradicar aquí en la Comunidad Valenciana, porque este año ha sido el primer año que se ha contratado durante todo el año a todos los bomberos forestales
Quina és la situació actual dels bombers forestals a la Comunitat Valenciana? Bueno, pues yo creo que la Generalitat Valenciana ha hecho una apuesta clara por los bomberos forestales. En primer lugar, en la estabilización de los profesionales. Hemos estabilizado 281 personas. Els salaris també ocupen una part important de les reivindicacions dels bombers de Castella i Lleó. En esta taula del conveni de bombers de Castella i Lleó, per a un bomber ras s'especifica un salari mensual de 1.171,38 euros, un sou notablement baix si es té en compte, per exemple, el dels bombers forestals valencians. Encara que els bombers valencians cobren més que els de Castella i Lleó, consideren que no es suficient. El salario de un bombero forestal es de aproximadamente unos 1.500 euros. Es un salario que con el nivel de vida que tenemos hoy evidentemente no da para pagar un alquiler o para tener simplemente un proyecto de vida. Els salaris, pensa vostè que estan en sintonia amb el risc que corren? Tenemos que seguir trabajando en esos salarios, en esas mejoras de las condiciones laborales, ¿no? Tenemos complementos de servicio, también dedicación. Siempre podríamos mejorar y eso vamos a estar constantemente trabajando en la profesionalización. Les reivindicacions dels bombers valencians i dels castellano-lleonesos també se centren en els plusos de perillositat. Un plus de perillositat és una compensació econòmica que una empresa pública o privada ha d'abonar a un treballador per exposar-se a uns riscos. Es un salario que no contempla cosas tan básicas como la peligrosidad. Tampoco tenemos complemento de toxicidad. Seguiremos trabajando en coordinación con ellos porque es muy importante defender sus derechos y garantizar que se les retribuye adecuadamente. Lo que nos dicen es que eso, pues bueno, más adelante veremos si se puede, ¿no? Lo que pasa es que la peligrosidad la voy a tener mañana en cualquier incendio. Si calguera justificar la perillositat del treball que exercixen els bombers forestals, així en va un exemple. A nit, treballant en el de Lleres, va morir un bomber en volcar l'autobomba que conduïa. Los lenguas de fuego se juntaron de forma sorpresiva y le atrapó el incendio. Creo que es evidente que nuestro trabajo pues es peligroso, es tóxico y es penoso. Dos de les morts dels incendis del nord-oest han obert una polèmica. A Zamora ha mort un segon voluntari que col·laborava en l'extinció de l'incendi de Molezuelas. És una temeritat que una persona sense formació estigui en un incendi. Puc dir-ho més alt si vols, però no vaig a dir-ho més clar. I és que tenim certa experiència en això. No hem deixat mai que personal voluntari o personal que creguem que no té la formació adequada vagi a front de foc, perquè el risc és molt major. La llei de protecció civil diu que la ciutadania té dret a participar en la protecció civil, però té que fer-ho a través dels canals adequats, amb la formació adequada i amb els equips de protecció adequats. Tu vas entrar a parar això, ni tens equip de protecció individual per a protegir-te del foc, ni tens la formació ni la capacitació. Què ocorreix? Que vas entrar ahí, vaig a necessitar un grup de bombers per a que te rescaten. I van a posar-se en risc tu, els que han anat amb tu i els que van a rescatar-te. La polèmica encara es va encendre més en aparèixer publicat este anunci en el portal de recerca d'ocupació Infojobs, en què s'ofereix treball a una persona sense cap tipus d'experiència ni formació prèvies. Des del punt de vista professional, hi ha regions a les quals, en funció del model, poden accedir a incendis forestals gent que no té formació. N'hi ha molt poca regulació legal en l'actuació de les empreses privades que se dediquen a la extinció d'incendis forestals. La falta de regulació normativa explica que sovint les empreses privades puguen fer contratacions sense complir massa requisits. Ja que hi falta regulació, les empreses són ben lliures de requerir el que creuen oportú. Ozono Global, per exemple, no demanava res. Davant d'incendis com els que estem veient actualment, fa falta una altíssima formació per a poder fer-los front. Per a contractar a gent per a la nostra brigada forestal, han de tindre mínim una FP d'especialització en forestal, en medi natural. Els voluntaris hagueren d'acudir als incendis de Castella i Lleó per falta d'efectius.
Els nostres bombers forestals disposen d'efectius suficients? Alguns sindicats de bombers i algunes persones estan dient que s'està fent un excés d'hores operatives i una manca d'hores de descans. La mayoría de unidades van con falta de personal. Hemos trabajado con la Consellería para implantar un tercer turno que esperamos poder verlo pronto. Hay que implementar ese tercer turno, incrementar el número de bomberos forestales y darles esas garantías de continuidad y de trabajo constante y un reconocimiento de su profesionalidad. Hi ha un cicle de màximes hores a front de foc i un mínim també d'hores de descans. La persona esgotada té tots els números per a tenir un accident laboral, des de mínim fins a la mort. La primera gran causa dels incendis forestals està directament relacionada amb l'activitat humana. Les causes d'ignició d'un incendi, la majoria d'elles són provocades per nosaltres, per les persones. Entre elles, la negligència, n'hi ha molta gent que trau una radial, que trau una soldadura i creu que tinguent 2 extintors i 3 pols d'aigua podrà apagar l'incendi. Quines són les causes que provoquen un foc? Últimament hem assistit a una baralla política, però acudim a les dades. Segons estadístiques de la Generalitat Valenciana, entre 2015 i 2024, el 67,9% dels incendis tenien un origen humà. D'aquest percentatge, el 37,9% eren incendis provocats i el 30% havien ocorregut de forma involuntària. L'incendi de Guadalajara, l'any 2005, representa a la perfecció el perill d'una negligència. Els turistes boten foc a una barbacoa per fer-se el dinari això i veuen que estan lluny de la muntanya, però estan rodejats d'uns camps de blat. Una espurna cau al blat i agafa la muntanya. A la Serra Nord de Guadalajara es lluita pel control de l'incendi declarat ahir. Actuen intensament 350 persones, una vintena de mitjans aeris i 40 terrestres. Fins ara s'han cremat 1.300 hectàrees. Vicent Pons va investigar els detalls d'aquell incendi i en va publicar un llibre que anomenà L'explosió de la muntanya. Hi havia una pendent completament despoblada d'arbres, només era brossa, una pendent molt elevada. Tinguem en compte que per cada 10 graus de pendent la velocitat de l'incendi es duplica. Clar, si jo tinc una muntanya inclinada, crema més a pressa. Desgraciadament, la gent, quan veu l'incendi forestal, els que no són experts, fugen per el baix munt, per sota de la muntanya, i ahir és on moren. Això és el que va ocórrer en aquell incendi. Tots els ulls estaven posats a Guadalajara, on el foc que ahir va matar 11 brigadistes forestals. Este matí, per fi, han rescatat els cadàvers. Totes les víctimes eren homes de diferents poblacions de la província. Quan se donen compte, la muntanya explota. L'explosió no dona temps a res. No van demanar socorro. No diuen, estem rodeats de foc. El van alcançar en menys de 4 segons, quasi 900 graus de temperatura. Les persones no estaven cremades. No estaven cremades. Havien mort súbita perquè l'organisme no aguanta la temperatura. D'aquell grup de bombers forestals no van morir tots. Es va salvar una persona. N'hi havia una espècie de muntanya petiteta i estava el camió ahí. Els joves corregueren a escapar-se i morien tots i ell s'ha amagat darrere el camió. I la muntanya va parar l'explosió on estava ell i el camió té la cabina només crema i el més sencer. Perquè ell obre les boques d'aigua d'un camió i es va banyar. L'incendi de Guadalajara va resultar tan dramàtic que el govern espanyol creà una unitat d'emergències amb què els valencians se'ns van familiaritzar en la dana de l'octubre passat. Després dels incendis, el president Zapatero va crear la UME. La gent parla molt de la UME, però ningú es pregunta com s'entra en la UME. La UME és molt difícil d'ingressar, i no per proves físiques únicament, sinó per estudis i un any de formació crec que tenen. A Guadalajara van morir 11 persones,
Però l'incendi forestal més tràgic que s'ha viscut a l'estat espanyol va ocórrer a La Gomera, l'11 de setembre de 1984. L'any 1984, el governador civil de la isla i el seu equip, contemplant un incendi forestal, súbitamente foc agafa la lladera del barranc on ells estaven i moren els 20. Moren els 20. 20 persones sorpreses per un canvi brusc de vent i per una bola de foc imposible d'esquivar. Los tiramos por el lado abajo, así podíamos escapar de la alerta fuego. Nos tiramos por allí, nos metimos dentro de una zanja de agua y allí los metimos y ahí escapamos y entonces pusimos el brazo así, que fue cuando el brazo se derritió. En minuts pot canviar la situació meteorològica i canviar la dinàmica de vents i canviar l'abans de les flames. El foc va a una velocitat immensa. Els bombers forestals poden veure sorpresos per les flames des d'un altre costat o que avancen molt ràpid i no poder fugir. Que algun dels focs iniciats al nord-oest peninsular hagi sigut provocat va conduir al PP a presentar al Congrés la proposta d'un registre nacional de piròmans. Però el terme piròman no és tan clar com ens podríem pensar. Tota aquella persona que provoca un incendi no necessàriament és un individu que té una piromania. Hi ha incendiaris que porten a terme aquests actes delictius per motius com la venjança, la ira, obtindre un benefici econòmic. És fàcil determinar si un incendi ha sigut provocat per un piròman i, per tant, per una persona que té un trastorn o si l'ha provocat una persona malintencionada. És molt difícil. És molt difícil. N'hi ha, desgraciadament, moltes formes de botar foc a la muntanya i tenim pocs procediments per poder agarrar el culpable. Un mantra envuelto en Babel. Amb tot, s'han practicat detencions en els focs del nord-oest. Este migdia ha passat a disposició judicial el presumpte autor de l'incendi d'Ombria, que ha cremat 11.000 hectàrees. També n'ha detingut 2 més acusades d'incendiar la muntanya. Les flames tampoc donen treva a Salamanca ni a Àvila. S'ha detingut 27 persones i n'hi ha 83 investigades. En total, s'han detingut 40 persones i se n'investiguen 133 en relació als incendis del nord-oest peninsular. Com els tracta la justícia? No és suficient dir que un és piròman o que té un trastorn mental, sinó que s'ha de demostrar. Moltes vegades també va concominant amb altres trastorns mentals, trastorn bipolar, una esquizofrènia, problemes d'alcoholisme. La piromania pot ser un atenuant, que suposaria una reducció de la pena. En ocasions, l'incendiari també pot buscar prestigi. Algun bomber, algun agent de protecció civil que bota foc a la muntanya per després ser ell el que actua com a héroe i salvador. Un dels millors investigadors d'incendis als Estats Units era ell el que el provocava. I, clar, ho acertava. A casa nostra, fa no molt, vam conèixer el cas del piròman del Saler. Entre agosto de 2023 y enero de 2024 se producen 12 incendios forestales en una zona muy delimitada del Parque Natural de la Albufera. Cap a les 2:30 han saltat totes les alarmes al Parc Natural del Saler. Este incendi ha començat a la vora de la carretera. Todo apuntaba a que esos incendios eran intencionados. Los agentes encontraron que allí tenían un vecino que había sido detenido 2 veces, en 2000 y en 2005, por provocar incendios. El piròman amb un diagnòstic clínic haurà comès al llarg de la seva vida almenys més d'un episodi incendiari. Detingut el piròman del Saler. La Guàrdia Civil ha arrestat este matí l'advocat de 59 anys com a presumpte autor dels incendis en el pulmó verd de l'Albufera. Encuentran dentro de su casa hasta 144 mecheros en una olla. Además, estaban esos testimonios que la habían visto muy cerca de una bola de fuego. Después de esa primera detención, Juan Curiel obtiene la libertad tras pasar un tiempo en la cárcel y provoca algún incendio más. Eso desencadena el segundo arresto.
L'Audiència Provincial de València va emetre la sentència de l'anomenat piròman del Saler el 30 d'abril de 2025. La sala el considera únicament l'autor d'un dels focs, el que va ocórrer el 21 d'octubre de 2023 a última hora de la vesprada i que va afectar només a una xicoteta part de la massa forestal del Parc Natural del Saler. La condena la va decidir el tribunal per un delicte d'incendi que no va arribar a ser propagat. Los daños en el parque natural, gracias a la intervención rápida de los bomberos, no fueron grandes. La pena que es va imposar va ser de 9 mesos de presó i 2.700 euros de multa. Juan Curiel va ser diagnosticat de piromanía. Ningún documento médico de esa piromanía que supuestamente padece. A banda de l'acció humana, la natura també és responsable de l'origen d'alguns incendis, tot i que els índexs d'incidència són baixos. Entre 2018 i 2024 ocupaven el 26,7%. El canvi climàtic provoca els incendis relacionats amb els llamps, perquè per cada grau que s'escalfa l'atmosfera hi ha un increment del 12% dels llamps que toquen terra. Això és el que va ocórrer a la Vall d'Ebo l'any 2022. I este podria ser l'instant en què comença l'incendi de la Vall d'Ebo, un llamp que impacta en la muntanya, just en el lloc on poc després s'iniciaven les flames. Sempre hi ha hagut tronades seques, el que passa és que és més habitual ara que fa anys, però sempre ha existit. Que només el 26,7% dels incendis tinguen un origen natural no significa que siguin inofensius. De fet, més aviat al contrari. A escala valenciana, en 2022, dels 4 grans incendis que vam tindre, 3 van ser per llamp i aquests 3 incendis cremaren el 95% de la superfície. Eixa és una dada curiosa. Menys incendis no significa menys superfície cremada. En este gràfic de la Generalitat Valenciana comprovem que els vora 700 incendis forestals de 2005 van cremar unes 2.000 hectàrees, mentre que els menys de 500 incendis de 2012 en cremaren vora 60.000. I menys superfície cremada no significa que l'incendi siga inofensiu. No ho va ser gens el 4 de juliol de 1994 a Millares, a la comarca de l'Alt Palància. Avui ha sigut, sens dubte, un dels dies més durs per a Millares, un municipi de la província de València que ha perdut 6 dels seus veïns morts ahir en vores envoltats per les flames. Al final, van ser 7 els morts a l'incendi forestal de Millares, el més mortífer que ha patit el poble valencià. Nunca jamás, como esta tragedia, jamás se ha conocido aquí en este pueblo de 800 habitantes que tiene. Este home fa un matís clau que ens revela l'abast de la tragèdia. 7 morts en un poble de 800 habitants és com si a València hagueren mort 6.752 persones. Esto ya va a ser un golpe muy duro para todo el pueblo. Tots els anys que hi ha incendis que tenim algun mort. Hi ha també una falta de formació importantíssima. No s'és conscient del risc. Podem parlar que essencialment han mort per això, per un excés de voluntat i de capacitat que no controla de dir fins a on puc arribar ja un incendi. Val? Cal no oblidar que la natura, com escrigué Víctor Hugo, té les seues pròpies lleis, que els humans hem d'aprendre i que no podem desafiar sense conseqüències. Encara que reduirem a 0 la causalitat d'origen humà, no podríem evitar els incendis per llamp. Per tant, hem d'entendre que el foc és un veí incòmode que tard o prompte ens visitarà i que tenim que estar preparats per a conviure amb ell. Els incendis de gran intensitat i perillositat augmenten. Tal vegada heu sentit una expressió molt característica: incendis de sexta generació. Però què són les generacions d'incendis? Les generacions d'incendis són alguna mena de classificació per tal d'entendre quins diferents incendis forestals hi ha. A mesura que hem anat despoblant el territori rural, la càrrega de combustible ha anat incrementant-se i el clima ha anat canviant. Per tant, hem arribat a la 6a generació d'incendis, que són incendis que afecten a zones poblades. Tenim de primera generació des d'un incendi que fàcilment es pot controlar
amb una brigada fins a aquells en els quals és pràcticament impossible actuar front a ells. Una orografia molt abrupta que el que fa és que l'incendi siga molt virulent, ahí sí que podem classificar incendis de generació sexta. L'orografia no només influeix en la rapidesa en què corre el foc. Clar, si els bombers no poden accedir, els bombers no poden apagar. Per tant, tenim que tenir una xarxa de camins forestals mantinguts i transitables per a poder apagar incendis amb eficàcia. I a les característiques d'un incendi de quinta o sexta generació que han assolat el nord-oest peninsular s'han unit altres particularitats. El que sí que ha sigut completament excepcional esta vegada ha sigut la quantitat de xicotets incendis forestals que han esdevingut en grans incendis forestals. A Galícia, la província d'Orense està envoltada per les flames de 10 incendis. Descontrolat i amb una virulència inusual, el foc avança de nit per Lleó. Al voltant d'una vintena d'incendis estan actius. A Astúries hi ha 3 focs actius i s'actua principalment en l'incendi de Deganya. Teníem entre 35 i 45 grans incendis forestals actius al mateix temps al nord-oest peninsular. A més de l'extensió, els incendis de sexta generació són realment perillosos. Els de sexta generació tenen tanta virulència que el que fan és crear-se ells un microclima. Són incendis que tenen la capacitat de modificar les condicions atmosfèriques al seu favor. Pot esdevenir una tempesta i aquesta mateixa tempesta pot generar altres focus perquè tenim llamps. Això incrementa moltíssim el risc per a les unitats i els serveis d'emergència. Per això són tan perillosos i s'ha de tindre molta cura en ells, molta tècnica sobre com actuar i sobretot en pensar en la salvaguarda de les persones. Potser l'aspecte més terrible dels incendis de sexta generació és que consideren inapagables. Lo único que puede apagarlos es la mateixa natura en unes pluges. Vamos siempre un pasito por detrás de lo que los incendios en estos momentos nos pueden suponer como amenaza. També cal mantindre la serenitat sobre la valoració dels incendis. No tots els incendis que veiem són de sisena generació, això també cal dir-ho. Continuem tenint incendis que estan dins de capacitat d'extinció. Tenim incendis que s'apaguen soles. Tenim incendis que es gestionen i després s'apaguen. Tenim incendis que es generen per un llamp i no arriben ni a formar-se. Davant d'esta realitat, la pregunta és immediata. Quina és la solució per a evitar pèrdues tan quantioses? Hay que invertir más porque hay que gestionar más el territorio. Els incendis ara abasten unes superfícies molt grans i creen unes condicions molt difícils de controlar i d'atacar. No gestionem suficient superfície a l'any per a poder evitar incendis com els que hem vist actualment. Centrem-nos en la Comunitat Valenciana. Estem preparats per a una onada d'incendis com la del nord-oest peninsular? Estem relativament ben preparats en relació a altres territoris. En aquests moments tenim més de 500 persones que estan tot l'any dedicades a esta tasca, a la prevenció. Tenemos un plan especial frente a incendios forestales que está activo los 365 días del año. Trabajamos para estar lo mejor preparados posible ante cualquier incendio. La inversió en prevenció evita costos i genera llocs de treball. Tant els tècnics com els ecologistes apunten que hi ha més inversió en reparar el dany que en previndre'l. Molts dels diners que s'utilitzen en prevenció realment estan destinats a extinció. Si jo tinc una bona infraestructura de seguretat, vaig a necessitar menys operatius per apagar el foc. Gestionar una hectàrea com esta des del punt de vista preventiu pot costar 1.500-2.000 euros. I quin és el cost d'un incendi? Apagar un incendi forestal en esta hectàrea costa entre 10.000 i 19.000 euros. Per tant, si multipliquem 400.000 hectàrees cremades per 10.000 euros, obtindrem la factura només dels costos d'extinció, sense comptar els danys. Si sumen els costos d'extinció més els danys, la factura total suma molt més. Concretament, 70.000 milions és l'impacte econòmic com a conseqüència dels incendis per a Espanya. Jo sempre em faig una pregunta. Quantes danes com les d'octubre de 2024 o quants episodis d'incendis forestals com els que hem patit en 2025 pot aguantar una societat d'un país sense col·lapsar? I en clau espanyola, quina és la inversió que es destina a previndre incendis forestals?
D'acord amb dades d'Eurostat, Espanya inverteix un 0,4% per a combatre els incendis forestals. Això inclou tant la prevenció com l'extinció. La dada situa Espanya per davall de la mitjana europea, que està en un 0,5%. I això, a pesar que vam ser el tercer país amb més superfície cremada durant 2024. Segons un informe de Nacions Unides de 2022, per a que una política de prevenció d'incendis d'un país pugui ser considerada efectiva, cal invertir el doble en prevenció del que se gasta en extinció. Les polítiques actuals dels governs actuals sobre medi ambient, si tenim que confiar en elles, són ridícules. Ridícules. A principis del juliol passat, la Generalitat va reforçar la prevenció contra els incendis forestals. Tenim en aquests moments 116 milions d'euros en el pressupost. Pràcticament hem triplicat la inversió en prevenció d'incendis, però és cert que aquesta quantitat no és real. Gran part d'aquesta quantitat és per a reposar aquelles infraestructures de prevenció que van resultar destrossades en la dana. Al marge dels dispositius de detecció, hi ha mètodes naturals de previndre incendis forestals. La gestió forestal i la gestió del món rural han anat unit durant segles. Mai, antigament, un incendi s'aproximava a unes zones urbanes dels pobles. I avui mos arriben a les portes. És un problema de despoblament, no? I això també ajuda a la propagació dels incendis. Arrasa poblacions. Per què? Perquè el camp s'ha abandonat, perquè les poblacions estan abandonades. Els cultius deixats de cultivar passen a ser terreny forestal quasi automàticament i deixa de ser un territori controlat i visitat dia a dia per el llaurador. En aquest moment la situació està molt més dramàtica. Estem parlant de més de 6.000 hectàrees en els últims anys d'oliveres abandonades. Juanjo, un agricultor d'Alcalá de la Jovada, explica per quina raó s'abandonen els camps. Estem rodejats de bancals que estan abandonats, lògicament perquè això no és rentable, és una cosa pràcticament passional. Tot això ha fet que, al no haver rentabilitat, que la gent hagi dit jo també vull viure en la ciutat, jo també vull tindre aire condicionat, jo també vull treballar per a l'Estat, si és possible, perquè és una paga segura en vacacions. Per anar al Meneges veus els boscos descuidats. Sin embargo, veiem rotondes estupendíssimes, en fi, 1.000 construccions sense ús que costen una millonada. Que aquest camp es convertisca en un polvorí i a partir de juny que no cau una gota, aquesta brossa alta se va assecar i, com dic, en res d'aire que faci, el foc corre més que un cotxe. Cal recuperar economia rural. Cal veure la prevenció d'incendis com un servei que presta el món rural a la societat urbana. Una tronada, un gran foc. Fa molt poc de temps, en un incendi important, gràcies a uns camps treballats, algun poble com Begís no es crema. Se poden fer tallafocs agrícoles, on tinc simplement terra llaurada que no puga propagar un incendi. I talla l'aire que incendia el cel. Els camps de cultiu no representen l'única opció natural per a parar els incendis. També es pot fer amb la ramaderia extensiva. És la millor ferramenta i la ferramenta més sostenible realment per fer un manteniment forestal com és degut. De fet, hi ha municipis que s'estan plantejant la reintroducció del ramat per ajudar-los en la prevenció d'incendis. El ramat manté perfectament un tallafocs net i preparat. És important que sapiguem que dotzenes i dotzenes de ramaders estan desapareguent cada any en la comunitat valenciana. I en tota Espanya estem parlant de millars. A la zona d'Alcalá de Xivert, al Baix Maestrat, les cabres celtibèriques de Lucas desenvolupen una funció crucial per al manteniment del bosc. La funció que fan és de limpiesa, de desbrossadora total. És una cabra molt adaptada a la muntanya i al clima mediterrani. Aprofita el 95% de la vegetació existent. No li fa ascos a res. I una cabra d'estes al dia pot vindre a menjar, fiquem una mitja de 5 quilos per cabra. Per 500 cabres al dia fan desaparèixer 2.500 quilos de massa forestal. Menys denúncies als agricultors. Si una ovella es menja una planta, i més ajuda a l'agricultor perquè es mengen una planta i 25 i que se'n salven moltíssimes més.
Les branques mortes, les fulles sense vida, els matolls secs, tot això es converteix en un combustible idoni perquè s'encenga tot el bosc. En comptes de bosc mediterrani, és una selva. Els boscos no estan bruts, és que estan ple de vegetació que molta d'ella se seca i dona l'aparença de bruta, no? Però això no és brut, és un cicle, és un procés. Eixes broses, eixos romeros, que volen que el ganao no xafe, es crema tot al 1000%. Sobre la gestió forestal dels boscos s'ha creat un corrent de notícies falses. Circulen publicacions que asseguren que la virulència dels incendis es deu a una prohibició que impedís netejar les muntanyes. A la gent que es dediquem a això no ens agrada el concepte netejar el bosc. Els entorns forestals no estan bruts, són naturals. Popularment, el netejar el bosc fa referència a la gestió forestal. I aquest tipus de gestió és el que es fa durant tot l'any. Una altra notícia falsa. Els bombers cremen els boscos per a tindre treball. I sí, és cert que els bombers cremen els boscos, però per a controlar els incendis. Una crema controlada el que va fer és que quan vinga l'incendi, aquesta zona no va aportar més càrrega a un incendi. L'última notícia falsa que tractarem. Els incendis responen a interessos immobiliaris. És un bulo o una notícia falsa que s'hagi recalificat urbanísticament una muntanya després d'un incendi forestal perquè la llei de Montes diu que no es podrà fer fins a 30 anys després de l'incendi. El que sí que neteja el bosc de matèria combustible són les cabres de Lucas, que ara mateix forma part d'un projecte pilot per a la Conselleria de Medi Ambient. Nosaltres estem buscant alternatives per poder seguir endavant fent el que ens agrada i el que creiem que és menester. Si no se porta un manteniment, estos tallafocs en 2 anys, n'hi havent pluges, la vegetació torna a estar de 50 centímetres d'altura altra vegada. Vam sobreviure a l'incendi. I encara queda un recurs per a previndre els incendis forestals, perquè no ho oblidem, els humans són una espècie imprudent. Incendis sempre tindrem, perquè un llamp sempre caurà, perquè un loco tirarà una colilla o un vidre, o perquè un piròmano anirà i li pegarà foc. L'himne regional provoca llàgrimes, pàgines i pàgines d'un tràgic sainet que esgarra ànimes. La persona, en este cas un alcalde, que autoritza que se dispare aquest castell de focs artificials amb 2 incendis greus al voltant del seu municipi, demostra bàsicament 3 coses. La primera, una falta de consciència de situació del risc, una falta important d'empatia, de posar-se en el lloc dels bombers forestals que estaven treballant en aquest incendi. I tercera, un incompliment de la normativa en matèria de protecció civil i d'incendis. També cal respectar el bosc en tots els sentits. I tot això no vos ho demanem des del programa. Anys darrere ho demanava Joan Manuel Serrat mateix i tota una generació de cantants. I més ens val fer cas a aquestes consignes, perquè si no... Podem veure més anys com 2025 si no comencem a invertir ja en recursos forestals i en gestió preventiva del territori. Per a evitar catàstrofes futures, caldrà fer un esforç de consens polític. De moment, mentre que el PSOE planteja un pacte d'estat contra els incendis forestals, el PP ha presentat un pla integral d'ajuda, recuperació i prevenció. Seria important que les principals forces polítiques pogueren posar-se davant d'una taula i pactar una sèrie de mesures que vagin més enllà d'un sol partit polític o d'una legislatura. Es decir, vamos a hacer una política constructiva, ver qué es lo que ha fallado y sobre todo dejar de hacernos reproches. La natura continua el seu camí alient a les tensions polítiques. Per tant, cal preguntar-nos com seran els incendis del futur. Arribarem als incendis de 7ª generació? Jo vull pensar que la 7ª generació serà la generació en la qual recuperarem el control i serem capaços de parar-los perquè haurem fet els deures abans que se produïsquen els incendis. Qui més ho desitja és la gent que viu a la serra, com la de la Vall d'Ebo, on el foc de 2022 va arrasar 12.000 hectàrees, la major part de les quals eren terreny forestal. Es va quedar a les portes del cementeri, la gent ho va patir molt.
De repente era com, està a punt de cremar-se el cementeri. Les muntanyes, els bancars, les casetes que hi havia per les muntanyes sí que es van cremar. El nostre cultiu de les 12 hectàrees s'hi va cremar físicament pràcticament el 65% de lo que portàvem entre mans. Perdre el 65% de la teua producció és criminal. Els pobles de la Vall d'Ebo també van trobar un suport econòmic important en l'hostaleria i el turisme rural. La gent ha continuat vinguent perquè els agrada el poble. Els restaurants del poble i l'hotel rural no han tancat. Continuen oberts, resistint. D'alguna manera, hi hagué qui va creure les paraules de l'exalcaldessa de la Vall d'Ebo, Leonor Jiménez, que d'esta manera demanava que el paratge no caiguera en l'oblit. Jo demane que no m'ho deixeu de visitar, que no m'ho deixeu de visitar. Aunque ho veieu tot negre, jo sí tinc el pati ple de plantes. Hi ha nous restaurants per dinar i no mos oblideu, perquè vos necessitem més que mai. Per violent que siga el foc, sabeu què passa? Que si hi ha 500 incendis forestals, la serra es recuperarà 501 vegades. Perfect summer. En 2022 vam visitar en Pau alguns racons de la serra. Enguany hem tornat al mateix lloc. Tot era gris i negre per la cendra i tot cremat. Ara podem parlar un poquet de recuperació quan vegem que la vegetació comença a créixer. Als qui han patit en primera persona els incendis del nord-oest, els volem dedicar unes paraules de qui ja ha passat per un desastre similar. La vida anirà regenerant-se i l'ànim està ahí, l'espírit positiu sempre prevaldrà. Palmes postisses, guitarra i dolor, no et posen cara però sentim el cor. Gemecs sense esquema, de resistència, veus esguerrades d'exili interior. Negrar les